Molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya, honorable senyora Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, il·lustríssim senyor alcalde, senyor director dels serveis territorials d'Ensenyament, alcaldes, inspectors, directora de la directores i directors de la comarca, mestres i companys de l'escola, pares i mares, nens i nenes, benvinguts en aquest acte d'inauguració de les obres d'ampliació de la nostra escola. L'escola mossèn Ton Clavé, com molts ja sabeu, és una escola rural que forma part de l'Azer Ben Seré, juntament amb l'escola de Castellnou de Seana. Com a escola rural, treballem amb internivells a les aules i realitzem moltes activitats on ens interrelacionem, tant entre cicles com entre etapes, és a dir, fem activitats barrejats dels més petits fins als més grans. Aquesta metodologia és molt enriquidora per a l'aprenentatge dels nostres alumnes, però perquè es pugui dur a terme es necessita també d'uns espais, uns recursos i instal·lacions que l'acompanyin. Tant el departament com l'AMPA sempre ens han dotat dels recursos necessaris, ordinadors, tablets, pissarres digitals, diners per a la socialització dels llibres i materials, però L'ampliació de l'escola i les obres eren una necessitat real, ja que l'estat en què estava el centre fins al curs passat feia molt difícil la tasca que realitzem els docents en el dia a dia. Ara sí, ja tenim una gran escola. Dic gran amb tots els sentits, el literal, perquè tenim les aules, menjadors, biblioteca, tot allò que ens mancava i també en el figurat. Som un gran claustre que des del primer dia ha estat fent un majúscul esforç responent sempre amb bona cara i bon humor en tot allò que sorgia i havent de fer moltes més coses de les que implica preparar i fer la classe. Som una gran ZER. Els mestres que la formem ens reunim per a programar les diferents activitats, sortides, seguint sempre uns objectius comuns i compartits. Tenim una gran directora de ZER i el seu equip, que han vetllat sempre per les necessitats de l'Escola de Vila-sana. Una gran implicació i col·laboració en l'educació dels seus fills per part dels pares. Gran esforç de l'Ajuntament, alcalde, regidors i Agusil, per tants entrebancs que sorgien i s'han anat solventant. Una gran feina feta des de inspecció, la senyora Núria Aragonès que ens ajuda i ens guia en el dia a dia i l'empresa constructora, que ha fet una gran obra. No puc deixar de nomenar, però, una excompanya que va estar més de 20 anys a Vilassana, educant els petits del poble i veient créixer el centre, la Teresa Riera, a qui vull transmetre la més sincera admiració pel treball realitzat durant tots aquests anys. Sense l'esforç de tots plegats, difícilment s'hauria pogut arribar a la fita que celebrem avui. Aquí es demostra la dita que diu que la unió fa la força. Gràcies a tots. Vull expressar públicament la satisfacció que em produeix representar l'escola en aquest acte. Poder inaugurar aquestes obres ens omple d'alegria a tots. Som conscients de les dificultats econòmiques del govern de la Generalitat. Però, amb l'ampliació de l'escola mossèn Tonclavé, queda palès que l'administració vetlla per millorar l'educació i, en concret, que aposta per la millora de l'escola rural. Els nens i nenes han plasmat aquesta alegria en forma de poema, poemes que han sorgit a partir de la seva vivència durant el transcurs de les obres. N'hem fet un recull de tots i al finalitzar els parlaments molt honorable president, honorable consellera i il·lustríssim alcalde, els en farem entrega. Per tal que tots en puguem ser partícips, us en llegirem un de cada cicle. I ara passo la paraula a l'il·lustríssim senyor alcalde. Honorable consellera d'Ensenyament, president de la Diputació de Lleida, delegat territorial del Govern, autoritats, directora del centre, veïns i veïnes. Vila Sana és un poble petit situat en un lloc privilegiat, al costat de l'Estany, un espai que una vegada recuperat com a reserva ornitològica ens permet que els nostres joves infants puguin de nou créixer amb un element comú dels nostres avantpassats. A Vila Sana som pocs, ens coneixem tots. Creiem que no ens sobra res, però a partir d'ara, amb aquesta nova escola, podríem dir que a Vilassana gairebé, gairebé, no ens falta res. Ha dit gairebé. gairebé. Els més grans recorden la inauguració d'aquesta escola a l'any 1960, que es va presentar com a moderna, una escola nacional i unitària. Això sí, l'ensenyança, com era lògic, en castellà. L'any 1993 es va votar el nom que havia de dur el centre i va sortir el de mossèn Clavé, un mossèn tan peculiar com estimat que havia estat a Vila Sana i que va acceptar amb la sola condició que a l'escola hi figurés la frase cinguet. Així aprenem a estimar-nos, que està gravada a la paret d'entrada. Som una escola rural, formem part d'un acer, el ben Serer, i creiem que és una bona base per a la formació de la nostra canalla. A l'escola hi ha diversitat i pluralitat, una ferma convivència i unes normes a complir, perquè des de minuts han de prendre que hi ha drets, però també hi ha deures. A l'escola és a l'escola on aprenem a viure, per això te la fas teva, i et fas teu el poble i el territori, i per tant et fas teu el país i lluites per ell. A pagès podríem dir que primer cal sembrar, després adobar, regar, i al final tenia, tenia una bona collita per seguir l'any que ve amb una de millor. A Vilassana hem apostat sempre per la canalla i el jovent. Una prova és aquesta escola i l'altra és la part esportiva, amb un pavelló on entrenen les actuals subcampions d'Europa sub-17 d'hoquei, la majoria de noies del poble, o el circuit de BMX on s'hi fan competicions en l'àmbit català. Com també l'Associació Esportiva de Vilassana ha a la formació esportiva de molta canalla del poble. President, consellera, en aquest temps de crisi us agraïm molt més aquestes obres d'ampliació de l'escola que ens permet duplicar el nombre d'alumnes i això vol dir que podem créixer amb l'educació garantida. Si l'escola evoluciona, evoluciona el poble i en conseqüència evoluciona el nostre país, Catalunya. I un recordatori personal perquè president va ser el meu padrí, en Josep Sangrà, qui va inaugurar l'escola l'any 1960 com a alcalde. I ara, 55 anys, 55, 55, anys més tard, tinc el plaer de ser un col·laborador més per haver aconseguit, no sense fenya, la seva ampliació i reforma. Que la frase, així aprenem a estimar-nos, i l'esperit de mos enton, ens serveixi de guia als nostres alumnes, al poble de Vilassana, i a vos, president, per seguir ferm i no deixar el rumb del país. M'agradaria acabar amb un, llegint un, un breu text de l'alemany Gat, que va escriure a la seva joventut. I per fer honor al temps històric que vivim actualment a Catalunya, us el vull dedicar especialment a vos, president. President, l'escrit diu Hi ha una veritat elemental que afecta tots els projectes d'iniciativa i que, si s'ignora, fa fracassar infinitat d'idees i de plans esplèndids. I és que, en el moment en què et compromets definitivament, entra en joc la providència. Qualsevol cosa que vulguis o que assumis que pots fer, comença-la. La determinació, té geni, poder i màgia comença ara. I jo hi afegiria. El compromís i la determinació ja han actuat. Espero que el geni, el poder i la màgia el continuïn acompanyant per sempre, president. Moltes gràcies per molts anys i moltes gràcies a tots per la bona feina feta. Bé, senyor alcalde de Vilassana, senyora consellera d'Ensenyament, senyor delegat del Govern, senyor president de la Diputació, alcaldes, regidores, regidors, senyora directora, directora de l'ESER, eh, pst, vosaltres també, eh? hola, ara ens veiem aquí, eh? ara vosaltres una mica més de silenci per això, eh? poqueta estona de silenci, ja veureu com això anirà bastant ràpid. Senyores i senyors, bé, en primer lloc, eh, moltes felicitats, perquè sé que aquesta ampliació de l'escola, ampliació i remodelació de l'escola Tom Claver, era quelcom que amb una població com Vilassana feia falta. Jo he tingut aquest migdia una, una trobada amb tota una sèrie de diputades i diputats de parlamentaris d'un parlament d'un territori alemany, un territori, un länder, que en diuen Baden-Württemberg. La capital és Stuttgart és un dels territoris més evolucionats de tota Alemanya. Dels més productius, dels més benestants, dels més exportadors, dels més rics, dels més innovadors, etc. etc. No? Un d'aquells amb els quals de tant en tant doncs, val la pena comparar-se per intentar ser millors nosaltres mateixos. I aquests diputats alemanys de Baden-Württemberg, em deien aquest migdia concretament una diputada, ha fet una pregunta molt interessant, ha dit, vostès en els últims anys eh, a Catalunya la gent ha marxat dels pobles o s'hi ha quedat? Han anat tots a viure a les ciutats grans o s'hi han quedat a viure en els pobles? Preguntava aquesta diputada de Baden-Württemberg. I jo, eh, quan li he respost, li he dit, miri, durant bastantes dècades la gent ens va marxar dels pobles, no només dels pobles de Catalunya, sinó dels pobles de tot Espanya, i molts, per cert, que venien de tot Espanya, després van venir a Catalunya, a les nostres grans ciutats, però ara, en aquests darrers 20-25 anys, hem aconseguit que la gent no ens marxi dels pobles. Sempre hi haurà excepcions, evidentment, però hem aconseguit que la gent no marxi dels pobles. I perquè la gent no marxi dels pobles en el segle XXI, cal doncs, que hi hagi tota una sèrie de coses que funcionin i una de les coses fonamentals i més elementals és l'escola. En aquest cas, les escoles rurals, aquestes escoles directora, que recordo que vosaltres doncs, sempre qualifiqueu com a petites, oi? com a públiques i de poble. Les tres P són tres, eh? Públiques, petites i de poble. Però, en el fons, això el que vol dir, i ara en parlàvem a la consellera Rigau, és que en el moment en què es recupera la capacitat de decisió a Catalunya, encara que sigui limitada, en el moment en què es recupera l'autogovern als anys 80, hi ha persones que coneixen aquest món de les escoles rurals i que diuen, atenció, la Maria Rubies és clarament és un exemple evidentíssim, no? i que diuen, atenció, no podem perdre l'escola rural i no només no la podem perdre, sinó que l'hem de tornar a situar bé en el mapa. I a partir d'allà es comença a fer una feina llarga, de 25-30 anys que ens ha portat a la situació actual on jo puc venir com a president de Catalunya a Vilassana, que té 700 i escaig d'habitants, oi, alcalde, em deies, i que eh, pot fer una ampliació i una remodelació d'una escola com aquesta, que al costat de la de Castelló de Seana conformen aquesta zona escolar rural, i abans he fet la pregunta per saber exactament la xifra i no equivocar-me, i ara la repetiré, i quantes n'hi ha d'escoles rurals a Catalunya en aquest moment? Doncs 278. Oi que és així? I quantes zones escolars rurals hi ha a Catalunya que agrupen aquestes 278 escoles? 88. I aquest és el missatge que hem d'enviar també al conjunt del país i especialment a la gent que viu en les grans ciutats. Perquè recordin que aquestes 278 escoles rurals de Catalunya, entre d'elles la de Vilassana, són aquelles que fan possible que moltes persones es puguin quedar en aquestes poblacions i puguin viure en aquestes poblacions i ens puguin ajudar a tots a tenir una Catalunya en la qual quan et desplaces d'un lloc a un altre hi trobes gent. No hi trobes cases buides, no hi trobes pavellons buits, no hi trobes escoles buides, sinó que hi trobes persones. I això és gràcies a un munt de coses i òbviament també és gràcies a tot aquest programa que hi ha hagut durant molts anys d'atenció a l'escola rural i deixeu-m'ho dir, és gràcies a la immensa i boníssima i molt valuosa feina que feu els mestres que ensenyeu en aquestes escoles que eh, se us hauria de fer un monument. Eh? I segurament el millor monument de tots és invertir en aquestes escoles de tal manera que pugueu desenvolupar, com deia la directora, la vostra feina en millors eh, condicions i sobretot en millors condicions de cara a de tot totes aquestes criatures que al final doncs són les que poc o molt han de tenir aquestes bones possibilitats de formació en un país com el nostre. Recordo que fa uns anys enrere eh, parlàvem de l'any 2002 amb en Joan Renyer i amb l'alcalde eh, vaig venir aquí. Jo en aquell moment estava no era president de la Generalitat, però estava en el govern de la Generalitat i recordo que vaig assistir en aquell moment, el que havia de ser el desenvolupament de l'estany. I fixeu-vos, l'estany que finalment es va fer ajuda a que hi hagi feina, a part de que ajuda el paisatge en general, però ajuda a que hi hagi feina, a que hi hagi activitat, i ara l'escola ajuda a que hi hagi una millor formació per tota aquesta gent jove, aquesta gent petita fins i tot, que són els que hauran de succeir-nos a tots plegats, i acabar construint la Catalunya d'aquest segle XXI. Doncs bé, si això és d'aquesta manera i aquestes coses passen a poblacions com Vilassana, vol dir que el país està en la bona línia, està en la bona orientació, que no podem baixar la guàrdia, ni un sol mil·límetre. Agraeixo molt en aquest sentit les paraules de l'alcalde sobre la determinació i el compromís, perquè es tracta exactament d'això, i no cal dir que us agraeixo moltíssim a totes les persones que ho feu possible cada dia, des del vostre anonimat general, però des del coneixement que tenen totes les persones que us han de conèixer amb els vostres noms i cognoms de la feina que esteu fent perquè en els pobles de Catalunya hi segueixi ben vida, i segueixi ben persones i hi segueixi ben en definitiva un bon futur. Moltes gràcies. Doncs ara els hi fem entrega del dossier de poemes que hem fet els nens de l'escola tal com ells van viure les obres des del moment que van tallar el pi fins al primer dia que van entrar quan ja estaven les escoles noves fetes i ara vindran a llegir venim? Fantàstic. els alumnes que... l'Adrià, qui més el Blai a veure, qui li toca? qui li toca aquí? primer primer que si de la sol. ¿Te acordes? Sí. Para que la A l'escola oh. ah, no. mos mossim... hem Claver venim contents un ho passem molt L'escola no ve. L'any passat l'escola estava en obres i al pati no hi havia espai de sobres. La classe estava a les fosques i les obres eren sorolloses. Però ara a l'escola nova podem venir i d'ella de presumir! Les obres. Quan feien les arbres no es podia concentrar i per molt que ho volguéssim no podíem parar perquè l'escola havien d'arreglar. Van tallar el nostre estimat pi, un arbre al que tots estimàvem i ara mateix ens allunyàvem. Però quan vam entrar a l'escola nova ens vam quedar bocabadats, inclosos els petits que es van quedar parats. està clar que... Doncs això és tot. Sort que els professionals heu fet tota aquesta bona feina perquè això del pi ha quedat molt gravat. això, ser eh? el primer pas. Va el primer pas. Bueno, ara ens sortirem al pati i el que vulgui parlar o saludar el president i la consellera ha de tenir l'oportunitat en 5 o 10 minutets.